Ara us convidem a visitar un arxiu molt poc conegut que només es pot trepitjar en visites concertades. Es tracta de la història viva del cartellisme de la nostra ciutat. El responsable té una empresa d'impressió digital i és també un gran col·leccionista. En aquest cartell, quin és el missatge que veieu? Uns gats, perquè la gent no sabia com s'escrivia gato. La comunicació publicitària d'aquesta època, el tombant de segles, als 20, als 30, als 40, als 50, als 60, sempre intentaven relacionar el producte amb una imatge. En té més d'1 milió, des de l'any 1880 fins a l'actualitat. El que pretenem és atrapar les peces, pot ser una postal, pot ser un cartell, pot ser una figura publicitària, pot ser un llibre, posar-lo aquí i que estiguin el més tranquils possibles. Cedeixen cartells per a exposicions, sobretot relacionades amb el modernisme, com aquest disseny de Ramon Casas, un dels autors més sol·licitats aquest any, ja que se celebra el 150è aniversari del naixement del pintor. La transgressió, això, no?, de que un simi serveixi una copa d'anís a una senyora. A banda de col·leccionar-ne d'antics, Marc Martí és el responsable d'una de les empreses encarregades de fixar els cartells que veiem a la ciutat des de 1977. Conserva com a mínim un exemplar de tots els que han enganxat durant aquest temps. Normalment, si estàs fent 10, 12, 15 campanyes, calcula 10, 12, 15.000 cartells a la setmana, que es col·loquen, més o menys. A l'arxiu, obert només a visites concertades, trobem objectes publicitaris que serveixen per explicar la història de Barcelona, per exemple, rètols de comerços que van marcar una època.